La necròpolis de Tàrraco, datada entre el segle III i V després de Crist, és un dels 8 espais que formen part del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona i des de l'any 2000 està declarat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. El jaciment va ser localitzat el 1923 durant la construcció de la fàbrica de tabacs i tant l'excavació com el museu van ser impulsats per l'arqueòleg i eclesiàstic Joan Serra i Vilaró. Avui viatgem a una necròpolis romana. Això és l'Arqueopodcast. Arqueopodcast. El programa sobre arqueologia de l'Arqueoxarxa. Amb Jordi Vilà. Som a l'exposició Tàrraco Manat, al tinglado número 4 del barri del Serrallo, a Tarragona. I com sempre ens acompanya el Julen a la producció. Julen, com estàs? Doncs ben encuriosit, avui que parlem de necròpolis, voldria saber com s'enterraven en aquell moment. Doncs això segurament ens ho pot respondre molt bé l'Ester Ramon, que és conservadora de difusió, educació i exposicions del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona. Hola, Ester, com estàs? Molt bé, encantada d'estar amb vosaltres. Doncs què et sembla? Què li responem al Julen? Com eren els enterraments en època romana? Doncs mira, la primera premissa és que no s'enterraven mai dintre de la ciutat, sinó que els enterraments s'havien de fer fora del pomèrium, del recinte sagrat que envoltava la ciutat romanes. Sempre per qüestions higièniques? O... Bueno, era també una qüestió de creences. La ciutat havia d'estar protegida i els enterraments havien d'estar a la part exterior. Normalment ho feien en les vies. Una mica depèn del poder adquisitiu. Les persones molt importants s'enterraven a la Via Augusta, aquí a Tàrraco, en un lloc principal perquè la gent pogués, quan entrés o sortís de la ciutat, pogués conèixer i saber que aquella família estava enterrada aquí. Mira, aquí tenim, per exemple, un miliari que era un punt de senyalització de les vies. Un miliari que és una columna que deu fer 2 metres, ben bé. Seria més gran, seria com els senyalitzadors actuals de les carreteres que t'indicava cap a on havies d'anar per anar a Tàrraco o a Tortosa i t'assenyalava on estava situat i cap a on et podies dirigir. Però això no era un monument funerari, No és un monument funerari. Un monument funerari, per exemple, no el tenim aquí, però sí que tenim una reconstrucció de la famosa Torre dels Escipions. Sí, que això està a la sortida. A la sortida de Tarragona i estava als peus de la Via Augusta. I això sí que és un monument funerari. És un monument funerari, no dels escipions. Això és un error que es va cometre. Es va dir que com que els escipions havien estat aquí, podien ser les figures aquestes que apareixen aquí, però no, això són representacions d'Atis, que és molt habitual en els monuments funeraris. Però això seria un monument funerari d'algú amb molts diners, no? Sí, perquè estava situat en primera línia i les urnes estarien a la part de dalt, però és un monument familiar, no és d'una única persona, sinó que hi hauria una inscripció amb el nom de la família que estava enterrada. Aquí hi ha un pedestal, un pedestal d'una estàtua, és com un cub amb una inscripció, però aquest pedestal el vau trobar a la necròpolis. Es va trobar a la necròpolis, però no és una peça... No és una peça funerària? Funerària. Bueno, va acabar sent una peça funerària. Era un pedestal dedicat a August, que es va trobar en un altre lloc... a damunt hi tindríem l'estàtua d'August. De la ciutat de Tàrraco, i que en un moment donat havien de fer un monument funerari a la zona de la necròpolis i com que ja estava en desús, el van agafar i el van utilitzar. I van reciclar. I molta de l'epigrafia que trobem a la necròpolis té aquesta procedència que ve del Fòrum de la Colònia o d'altres àrees de Tàrraco i es va utilitzar com a material constructiu. Llavors, clar, sona una miqueta així, enterraven a la gent a la carretera. Era una manera de donar visibilitat a aquests enterraments, a aquests túmuls funeraris, i com més a prop de la via, eren més importants perquè volia dir que... S'havia de pagar, no? I entenc que això s'havia de pagar a l'autoritat i com més en segona o tercera línia, més econòmics. També depenia de la importància de la via? Vull dir, per exemple, els enterraments a la Via Augusta, no es podia enterrar tothom. Allò era luxe. Sí. Allà I la resta de ciutadans s'enterraven en altres àrees. De fet, la necròpolis no és la necròpolis de Tàrraco, és una de les necròpolis de Tàrraco.
Perquè, clar, ara veurem, ens acostem a un mapa, que és una reproducció del que seria la Tàrraco del segle II, i en aquest mapa no hi apareix cap necròpolis. Sí que veiem les vies, ja crec que és la via, aquesta via d'aquí, aquí tenim una via amb alguna representació d'alguns monuments funeraris. Això correspondria a l'àrea on estaria la necròpolis de Tàrraco, aquesta necròpolis de Tàrraco, Però n'hi però havia qualsevol de les vies d'entrada i sortida de la ciutat acollien enterraments i es formaven necròpolis de més o de menys magnitud. Però les necròpolis com a tal és una cosa que es posa més de moda a partir No, sempre. Sempre n'hi havia hagut. La necròpolis que avui s'està rehabilitant, la tindríem en aquesta part de la ciutat? Sí, en aquesta zona d'aquí, Sí? que seria una via que A prop del mar, accedia... Tindríem a prop de la platja. Perquè és una via que accedia a la ciutat, però que també anava a la zona portuària. És una via de comunicació bastant important i per això s'ha desenvolupat una àrea cementerial. Evidentment, quan més aviat estem, si estem parlant del segle I, segon abans de Crist, els monuments i els enterraments estan més a prop de la ciutat, després, com que aquesta zona està ocupada, es van allunyant, o sigui que van ocupant tota la via. I també hi ha un canvi de tendència de les incineracions a les inhumacions? Sí, hi ha una època en què, quan, per exemple, la Torre dels Escipions és d'incineració, i hi ha un moment en què es comença a fer més inhumació que incineració. També hi havia inhumacions en les vies? Sí. També. Sí. I a la necròpolis tinc entès que es pensa que hi ha enterrat una persona il·lustre. Bueno, en el 259 martiritzen a Sant Fructuós, que després seria Sant Fructuós i els seus diàquens, a l'amfiteatre. Aleshores, se suposa que les seves despulles es van traslladar, es van enterrar a la necròpolis i, de fet, se fa una àrea martirial amb una basílica i això fa que cridi que la gent es volgués venir a enterrar a la necròpolis. Per tant, això va fer efecte de reclam perquè els cristians també volguessin ser enterrats a la necròpolis. Aquesta necròpolis, clar, es pot veure en tota la seva extensió, es va poder excavar en tota la seva extensió per al lloc on va ser trobada. Es va trobar el 1923, durant la construcció de la tabacalera. Quan començaven les obres per la tabacalera, van començar a aparèixer elements arqueològics importants i aleshores van veure que es tractava d'una necròpolis. Al començament van ser els mateixos enginyers de les obres de la tabacalera qui feia les excavacions, però de seguida van veure que allò era gros. I llavors va agafar el relleu en Joan Serra i Vilaró, que es va encarregar de l'excavació i de la musealització, del projecte de museu. Qui era en Joan Serra i Vilaró? Era el director del Museu de Solsona i, de fet, era, el mossèn Serra Vilaró el crida l'arquebisbe per venir a excavar a la necròpolis, perquè veuen que la temàtica cristiana és bastant important. Ell s'instal·la aquí, farà les excavacions de la necròpolis, però excava altres punts de Tàrraco també, al Fòrum de la Colònia, és a dir, que era un arqueòleg i, a més, amb una metodologia molt moderna per l'època, que era una persona que feia moltes fotografies, feia croquis, feia dibuixos, i de fet conservem els diaris de les seves excavacions i al museu tenim el seu fons fotogràfic, totes les plaques que va fer durant les excavacions. Aquí davant tenim un parell de bustos. Són retrats funeraris. Moltes vegades és això, que es feia la màscara del difunt i es feia el retrat. I, de fet, aquests coneixem el rostre que teníem, però no sabem com es feien. Nosaltres amb aquest li diem la dama desconeguda, perquè no sabem el seu nom. I, en canvi, hi ha altres vegades, hi ha altres llocs que coneixem el nom de la persona, perquè hem conservat la inscripció d'on estava enterrat, els anys que tenia, a què es dedicava. És a dir, que és una mica hem de fer un encaix de tot això.
a partir de tots aquests elements podem conèixer qui vivia a Tàrraco, com es vivia i d'on venien també, perquè moltes vegades venen de fora i ho deixen apuntat a les inscripcions. I aquí també tenim una peça, podríem dir estrella, una de les més conegudes, icòniques, que es van trobar a la necròpolis, perquè, clar, ara mateix doncs, el museu de la necròpolis doncs, està en rehabilitació, i aquesta figureta s'està exposant aquí, és la nina d'Ivori, i aquesta peça, quan el museu estigui ja rehabilitat, doncs tornarà. Tornarà a casa seva, tornarà a la necròpolis. Ens pots descriure? És una figureta que És deu una fer un nina, pam, no? És una figureta articulada. Articulada, sí. Va aparèixer titella. a la tomba d'una nena d'uns 5 anys, quan es va fer l'estudi antropològic es va veure això. El sarcòfag no era reutilitzat, o sigui que no estava fet expressament, perquè cronològicament no quadraven, i segurament era la seva joguina més preuada i els seus pares l'estimaven tant que la van enterrar amb la seva nina. Ha estat restaurada, evidentment, i és una de les peces estrelles del museu i de la necròpolis. Són objectes, abans dèiem que hi ha alguns que coneixem els seus rostres, els seus noms, d'altres coneixem els seus objectes preferits. De fet, el sonell que hi ha al costat també procedeix d'una àrea de necròpolis, o sigui que era habitual posar elements per acompanyar els difunts. També heu trobat aquí a l'exposició, també podem veure una sivella visigòtica, la qual cosa ens indica que l'ús de la necròpolis també transcendeix al període romà. Des de les peces, per exemple, la primera peça que es va trobar a la necròpolis és un capitell d'un monument funerari que té una inscripció bilingüe en ibèric i en llatí, és a dir, que cronològicament és bastant antiga, però trobem també una sivella visigòtica que ens diu que es va perllongar la necròpolis al llarg dels anys. Doncs aquests elements i molts d'altres els podrem tornar a veure quan estigui acabada aquesta rehabilitació del Museu de la Necròpolis, i crec que ara és el moment d'anar a trepitjar la necròpolis. I moltes gràcies, Esther, per la teva explicació. Anem a veure l'Amàlia Jansà, que és membre del grup Urbana Strata, que s'encarrega del projecte de rehabilitació integral de la necròpolis i del Museu de la Necròpolis de Tàrraco, i ens espera allà, així que som-hi! Som a la necròpolis de Tàrraco amb l'Amàlia Jansà, arquitecta i tarragonina. I remarco això de tarragonina perquè la primera pregunta que faig, Amàlia, quina relació teniu els tarragonins amb la necròpolis? La necròpolis forma part del conjunt romà de Tàrraco i a tota persona que estudiés aquí quan era petit la portaven mínim un cop a visitar la necròpolis. Clar, la necròpolis es troba entre el Francolí i Tarragona, però està a un nivell inferior al nivell de la Tarragona contemporània. Perquè, clar, ara estem al nivell, a l'estrat de la Tàrraco romana, i això fa que hi hagi una separació, no? Queda com enclotada. Sí, l'urbanitzar els carrers, per també travessar el Francolí d'una banda a l'altra, tots els carrers van esdevenir uns 6 metres per sobre, i això sí que fa que tinguis una percepció del monument una mica diferent dels altres, potser. Com no forma part del nivell. No està tan integrat. Jo diria que és un dels motius pels quals no ho està tant. I vosaltres us heu plantejat com a repte integrar, no? I convidar més els tarragonins a que s'hi acostin més. Sí, a que formi part d'aquesta trama urbana que parlàvem, no? Que fins ara tot eren murs de formigó que la separaven d'aquests 6 metres del nivell urbà, i una de les principals propostes del concurs era desdibuixar aquest límit, que la gent de Tarragona no se n'adoni i estigui aquí a baix, no se n'adoni i hagi tornat a pujar al carrer. I també estem veient aquesta coberta que jo trobo fabulosa, m'encanta la forma que té. És una coberta que es va construir l'any 1971 i ens pots explicar, perquè vosaltres la voleu mantenir, aquesta coberta? Reconstruir-la o...? Sí, exacte. Una de les premisses, el jaciment és exterior i, evidentment, ha de seguir protegit per la conservació i restauració. I és obra del Pinheiro, que potser us sona perquè també és l'enginyer que va construir la cúpula del Museu Figueres de Dalí. Ostres, sí, tant. Exacte. Sí? La cúpula geodèsica. Sí, com a obra d'enginyeria és interessantíssima perquè, quan veieu aquests perfils tan finets, tot això aguanta
un interès de 12 metres per 12 metres amb aquests pilars tan petits. I és com superlleugera. Molt, I molt. era una Sembla que proposta floti. va fer. Oi? Hi ha fotos de quan la van construir inclús, i clar, es munta per hexàgons. Veus les juntes? Sí. I hi ha fotos de quan van portar l'estructura aquí, es portaven amb camionetes. O sigui, això que veus que ara té una extensió bastant bèstia, clar, abans d'estar muntat la podien portar amb camionetes. I tot en peces i anaven muntant. I, carai, i llavors deixareu prou una part original. Sí. La intenció, bueno, el càlcul estructural no l'hem fet exclusivament nosaltres, l'ha fet Windmill, que és una empresa que es dedica a les estructures, i amb les demandes estructurals actuals no complien els requeriments. Doncs això va resultar en que s'hagi de reproduir el més fidel possible, s'augmenten una mica els gruixos i nosaltres, com l'equip d'arquitectes, vam demanar que si una de les cúpules es podia deixar com a testimoni. Així deixàvem la del Pinheiro dels anys 70. Fantàstic. Ara aquí darrere tenim com una via, com un carrer. A un costat tindríem uns habitatges i aquí començaria la part de la necròpolis. Però, clar, la necròpolis, de fet, s'estendria encara més enllà, on aquí davant tenim l'edifici antic de la tabacalera i tota aquesta zona també va ser excavada, però, en canvi, no es va preparar per l'exposició com és aquesta. Serra Vilaró va intentar excavar tot el que va poder. Tabacalera li va deixar excavar tota aquesta extensió, com bé dius, fins a Tabacalera, que és l'edifici que tenim aquí darrere. Quants metres tindríem fins allà? Uns 50 metres més, potser? Sí, uns 40-50, sí. I llavors li van donar com aquest àmbit per museïtzar. Per això allò està excavat i hi ha tot de dibuixos i molt ben enregistrat, però el que va decidir museïtzar-se és només d'aquesta zona d'aquí. I on es va just fer l'edifici de museu dels anys 30 al mig. Clar, tenim al mig un edifici fantàstic, que ara anirem a veure, i que té una particularitat, que és que la necròpolis es troba també a sota de l'edifici. La proposta de Serra Vilaró era moderníssima per la seva època. O sigui, tenia dues idees com molt clares. Una, que el monument formés part del museu. Clar, normalment no era tan habitual això. I llavors el museu consta d'unes galeries en planta primera i en planta baixa o soterrani tenim unes voltes on, mentre excavaven, ell va decidir la ubicació del museu i la seva idea era que el semisoterrani quedés embegudes la part del jaciment. Que, clar, com que es construïa el museu mentre excavaven, després va resultar que en la meitat del soterrani no en tenim. Però això també, ara, avui en dia, o sigui, la proposta ens dona marge per també ficar museografia i explicar el jaciment. Però és un espai que té un encant fabulós. Sí, és preciós. Em crida l'atenció, des d'aquí veig perfectament com al darrere teniu un monument ben gros al mig. Sí, destaca molt. Deu fer 2,5 metres d'alçada ben bons, o 3 metres. Què és això? Això és el mausoleu on van enterrar Serra Vilaró. Doncs mira, ara que parlàvem de Serra Vilaró, o sigui, ella està enterrat aquí. Sí. Es va fer enterrar en un espai que ella estimava moltíssim. Sí, deixa palesa la importància de la necròpolis per Serra Vilaró. Sí, Déu-n'hi-do, destaca moltíssim. Doncs seguim parlant del Serra Vilaró i del museu, així que anem cap allà? Som-hi. Som-hi. Som al bell mig del jardí, aquí a la font. Darrere nostra queda l'entrada principal al recinte. Aquesta era l'entrada original, oi, Amàlia? Sí, com bé dius, estem a la part del jardí clàssic de la proposta de Serra Vilaró. Era l'entrada just en la simetria d'on va proposar el museu. I segurament esteu sentint el soroll de les obres perquè estem envoltats d'obrers i si no ens esteu veient, doncs us heu d'imaginar que anem amb cascos i amb armilles i amb unes sabates també de seguretat perquè això encara li queden uns mesos d'obres. Sí. Què planifiqueu fer en aquest espai? És a dir, mantindreu la idea del jardí? Quines reformes podran observar els tarragonins quan vinguin a visitar la necròpolis? La proposta exterior del projecte era donar un jardí, un espai públic, un parc a la ciutat. Doncs, envoltant el Museu del Serra Vilaró, és fer un parc públic
i, com dèiem abans, desdibuixar aquests límits que ara eren uns murs de formigó d'uns 6-7 metres d'alçada. Tot això, enjardinament, autòctones, mediterrànies, tot de plans inclinats que salvaran aquests desnivells que dèiem i fer accessible aquest parc per tothom. I aquí a la dreta tenim una estructura nova que és bastant gran, bastant impressionant. Aquí hi ha una rampa d'accés, que aquesta rampa d'accés, això es va obrir als anys 90. També l'altra part del projecte era integrar totes les actuacions que s'havien anat fent des dels anys 30 a Serra Vilaró. Als anys 90, Pep Zazurca, un arquitecte, va fer part de l'edifici de serveis museístics i llavors nosaltres la idea és estirar aquesta proposta que va fer, integrar-la i darrere de tots aquests pilars que comentaves és com donar un taló de fons a les diferents intervencions que s'han anat fent, la nostra, la seva, i que tot quedi com més unificat per també no generar com un diàleg massa bèstia amb l'existent amb l'edifici del Serra Vilaró. I a part de que ara hem pujat les escales, el museu dels anys 30, que és un edifici neoclàssic, és preciós, i estem entrant al porxo, i aquest serà un dels espais expositius. Tenim la necròpolis sota coberta, tindrem aquest edifici, però abans que ens expliquis l'espai en el que ens trobem ara mateix, a l'exterior també hi haurà un espai expositiu obert a la gent que vulgui entrar passejant. Sí. Una de les incorporacions del projecte és, com bé sabeu, els museus no poden exposar totes les peces que tenen, no? Diuen que normalment entre un 10 i un 20% de les peces que veiem als museus és les que tenen. I aprofitant tota aquesta porticada i que volíem enxamplar el carrer de banda i banda, Ramon i Cajal, se'ns va acudir fer com una espècie de mostra de reserva visitable, de tot aquest document, tot aquest material. Allò que estaria en magatzems i que es quedaria allà tancat. Que es pugui visitar. Ahà. No tan museografiat, però sí com inventariat i que tu puguis veure alguna que, clar, en els anys 30, Serra Vilaró, totes aquestes peces les va incorporar al jardí, però no estaven protegides, estaven a la intempèrie. I, bueno, en tots els anys... Deixar-les dècades i dècades allà s'anirien erosionant. I en quant a restauració i conservació també han canviat molt les coses i ara és impensable que tu deixis una troballa, un enterrament dels anys de la terra romana de marbre o de pedra, deixada aquí a la intempèrie 100 anys. Però, en canvi, estarà en un espai cobert, però que serà transitable i obert. Sí, i obert. I llavors, la gent que vingui a visitar la necròpolis es trobarà en un parc, realment. O sigui, podrà baixar per aquestes rampes, hi haurà diferents accessos, podrà passejar pels jardins, podrà veure també la necròpolis, no? des de fora, i després tindrà l'opció d'entrar en el recinte que estarà configurat per la part coberta. No sé si es podrà transitar per dins de la necròpolis. Del jaciment hi ha un tros on es podrà baixar la via. Abans comentaves que hi havia... Aquella via que separava la part d'habitatges de les tombes. Allò es podrà creuar. D'acord, es podrà trepitjar. I després som en aquest edifici que hi ha un espai central que m'han dit que allà s'hi exposarà la Nina d'Ivori, a la part més important del museu, i després hi ha una galeria perimetral. Tot això respectareu tal com era el museu? Sí, la idea, sobretot, de l'espai central del museu és reproduir fidelment la idea que tenia Serra Vilaró. O sigui, tu entraràs... Guardar tota aquesta essència. Les vitrines s'han intentat mantenir actualitzadament, o sigui, la proposta hi seran noves. Doncs ens podem acostar potser una miqueta en aquesta sala, perquè la trobo magnífica. Aviat això tornarà a lluir. Sí, té unes grafies a la paret, també s'han protegit totes les parts de les teules que estaven enganxades i que hem considerat que era millor no treure per no danyar-les i està tot molt en prevenció per no danyar-les. I aquesta galeria perimetral també té una il·luminació fantàstica, perquè està tota envoltada d'aquestes vidrieres. Sí, aquí la idea de Serra Vilaró era que la galeria fos quasi exterior. No? La sensació és com que estàs dintre però estàs fora del jaciment. I finalment ens quedaria l'espai del soterrani, que és on hi ha aquesta part, també serà un espai museístic, d'exposicions,
i a més es podrà veure també una part de la necròpolis. Sí, la part que comentàvem abans, que Serra Vilaró ja va tindre l'imaginari d'intentar que formés part de l'edifici mateix. Déu-n'hi-do, doncs quin projecte, quina envergadura. Queda relativament poc. Ara no sé quan porteu en aquestes obres. Com que hi ha hagut diferents fases, ara portem un any i mig. Un any i mig. Doncs ja sembla que estem a la recta final, no? Potser ens han dit un 60% ja està executat, Sí. queda poquet, i suposo que els tarragonins i tarragonines ja tenen moltes ganes de tornar a redescobrir la seva necròpolis. Sí, ben dit, redescobrir la necròpolis. Sí. Tu com estàs vivint? Com a tarragonina que hem dit al principi? Nosaltres... Perquè aquí entenc que aquí hi ha molta sensibilitat també, no? Vull dir, l'equip d'Urban Estrata, que és un equip tarragoní, això us està prenent amb una emoció especial. Il·lusió. Ens fa moltíssima il·lusió el canvi, també el que genera per la ciutat. Nosaltres estem molt contents de poder participar en això i formar-hi part. Doncs nosaltres contents de poder-ho explicar i esperant amb candeletes que s'obri de nou la necròpolis de Tàrraco i convidar-vos, quan s'obri, a venir-la a visitar. Això és l'Arqueopodcast.